El món del circ és ben viu a la comarca del Ripollès. Així queda demostrat edició rere edició de la Diada del Circ aquest 2018 va tenir lloc al Parc de l'Estació de la Ruta del Ferro. Grans i petits s'ho van passar d'allò més bé amb les diverses activitats i disciplines que s'hi podien trobar, des del domini dels malabars a les demostracions de Diàbolo o moments per no perdre l'equilibri. Tot un seguit de reptes que van començar al matí i que sempre intenten introduir alguna novetat per cridar de nou l'atenció de tothom. Més o menys nosaltres fem el mateix espectacle, però sempre canviem coses, mentre que cada any anem intentant pujar al nostre nivell, doncs afegim més coses i també, bueno, els amics que fan màgia també té un nou espectacle, ha invertit molt en trucs noves aquest any, en Pep. Esperem que, sí, pujan gent avui a la tarda també i sempre l'intenció és de seguir fent coses divertits. Més enllà de poder practicar amb el hula hoop o de participar en jocs col·laboratius o de funambulisme, cert que circ va atrapar l'atenció de la mainada i dels que no ho són tant amb el seu espectacle. La jornada de circ a Sant Joan de les Abadesses es va completar a la tarda amb l'actuació del Mag Llepis i el pallasso Chichon, una iniciativa de l'Associació d'Arts del Circ del Ripollès i Cerc a Circ, amb el suport de Sant Joan. A principis de maig s'havia ajornat la diada per culpa de les condicions meteorològiques.